Avui estem fent una acció informativa amb motiu d'una convocatòria de vaga que hem fet una acció informativa amb motiu d'una convocatòria de vaga que hem convocat del 8 a l'11 de juny. Aleshores, el que estem protestant és per revertir una situació de precarietat que ja fa massa anys que dura en tots els sectors de la universitat, no? D'una banda, una de les problemàtiques més famoses, però no és l'única, és el professorat associat. Tenim més del 60, aproximadament entre el 40 i el 60% de la plantilla de professorat universitari que són professors associats i que estan cobrant entre 400 i 800 euros al mes. Però no només això, també tenim tant investigadors predoctorals com postdoctorals que arran de la pandèmia, després del confinament, van patir totes l'aturada abrupta de la recerca i la universitat no els està donant les pròrrogues contractuals per tal de que segueixin realitzant les mateixes tasques que hauran d'estar fent sense contracte, però amb un contracte. Perquè quan s'acabin els seus projectes de recerca, aquestes persones seguiran treballant a la universitat sense cap contracte. Investigadors predoctorals, molts dels investigadors tenen contractes de 3 anys. Aleshores, quan se'ls acaba el contracte, com que no han pogut acabar la tesi doctoral perquè no és temps suficient, el que s'insta des dels seus jefes és que segueixin treballant amb la tesi doctoral de gratis, és a dir, mentre cobren la prestació de l'atur. Una vegada més, la universitat se l'està manent trosset a trosset a les empreses privades, a serveis de cafeteria, de manteniment, de neteja, tots aquests serveis, les reprografies, tots aquests serveis que anteriorment formaven part de la plantilla universitària ara estan externalitzats a empreses privades que precaritzen encara més els seus treballadors amb contractes temporals, amb contractes per hores, plantilla totalment variable. Aleshores, nosaltres també demanem la reinternalització d'aquests serveis en la plantilla de la universitat. I en tot això, quan nosaltres reclamem tot això, la universitat ens diu que no té recursos, que no té diners. Però en canvi sí que té diners per altres coses. Sí que té diners perquè les gerències i vicegerències cobren salaris de més de 100.000 euros. Sí que té diners perquè l'activitat privada de les universitats, que genera benefici privat, en els últims 2 anys ha significat la universitat ha deixat d'ingressar 2 milions d'euros que s'haurien pogut utilitzar per dignificar les condicions de la seva plantilla. Sí que té diners també per perdonar a empreses privades que estan utilitzant edificis de la universitat lloguers de més de 300.000 euros anuals. Per a totes aquestes coses sí que té diners la universitat, però en canvi no té diners per regularitzar la situació de la seva plantilla i fer-la una mica més digna. Llavors, per tot això estem nosaltres aquí avui.